Què preveu la Unió Europea per sortir de la crisi de la Covid-19 i quin és el paper del Consell Català del Moviment Europeu? De fet, el Consell Català del Moviment Europeu estem treballant, en general sempre, a l'entorn de l'europeisme i de debatre i de mirar de trobar solucions en els problemes i a les situacions que dintre de l'àmbit europeu i de casa nostra ens afecten. Això ho fem des de fa 70 anys, quan es va crear el Consell Català del Moviment Europeu a l'exili, juntament amb el Consejo Federal Espanyol i el Basc, a l'entorn del moviment europeu internacional que s'havia creat un any abans en el Congrés de la Haia, i així anem fent. I actualment, amb l'ajut i el suport d'entitats que en formen part del Consell, com són partits polítics, ajuntaments, entitats europeistes, col·legis professionals, sindicats, patronals, universitats i també membres individuals, treballem amb aquesta idea d'apropar a la ciutadania de Catalunya el que passa a Europa i també donar a conèixer la realitat catalana amb les trobades internacionals que fem en l'entorn dels diferents consells del Moviment Europeu Internacional i debatre aquesta idea originària i principal del Moviment Europeu Internacional i també nostra de treballar per una Europa federal, democràtica i respectuosa amb les identitats i les realitats de cada zona, diguem, europea. Respecte a la situació que ens toca viure i que ens ha alterat la vida de tots, doncs voldria fer primer una mica una visió de la sortida que tenim o que està prevista en l'àmbit europeu i després centrar-ho en el que des del moviment europeu estem fent. Vam veure el mes de març que els estats europeus gestionaven la crisi sanitària que venia a sobre d'una manera molt individual, sense tenir en compte les relacions i les ajudes amb altres estats, i també es notava que les institucions europees estaven com fora del centre de trobar-hi solucions. Al cap d'un mes ja tothom, els estats i fins i tot les institucions europees, van veure que la sortida es tenia que fer junts i comunitària i es va fer una aprovació a l'entorn de l'Eurogrup de 540.000 milions d'euros que van servir o serveixen per aturar el cop també. Després també hi ha hagut una aposta molt important del Banc Central Europeu, primer de 750.000 milions d'euros, que s'hi va afegir 600.000 milions més tard, per tant, 1,35 bilions d'euros, que són molts diners, que de fet això serveixen per comprar deute dels estats i eviten fluctuacions o possibles pujades de les primes de risc i per tant generen estabilitat en aquesta situació de crisi. I potser el que és més important i està ara en l'entorn de l'aprovació dels estats és aquesta aposta primer franco-alemanya de crear deute comunitari, és una novetat importantíssima en l'entorn de la Unió Europea, per 500.000 milions d'euros, més 250.000 que serien en préstecs tous, i afegir-ho en el pressupost comunitari per, a partir de l'any 21, ajudar en els estats que més ho necessitin. No tant en els estats, sinó que aquests diners puguin arribar a l'economia productiva i a la ciutadania, no només amb la idea d'ajudar-los i que les empreses no caiguin, que també, sinó de preparar aquestes empreses pel futur canviant que tenim i que aquesta crisi de la Covid encara ho genera més. Si som capaços de tirar endavant amb aquesta proposta europea, tenim una sortida de la crisi que la podríem gestionar amb certa, flexibilitat i amb moltes possibilitats d'èxit. També tenim una altra situació a favor de que el semestre europeu, en aquest cas, l'està liderant, perquè li toca per calendari, Alemanya. És un país, un estat important, el més important de la Unió Europea, i Merkel, una política, contrastada, i ara amb una visió europeista, com ha dit recentment en el Parlament Europeu i en diferents àmbits, que la frase que diu i que ho resumeix tot és de si a Europa li va bé, a Alemanya li irà bé.
i jo hi afegiria, i en les empreses europees i els ciutadans europeus també. Per tant, aquesta aposta alemanya, i esperem que de tots els estats, d'anar junts en la sortida de la crisi, en aquesta crisi que no és provocada per cap estat, sinó que és una crisi sanitària, que és veritat que es podia haver previst millor, però tothom ha agafat una mica amb la sorpresa i veiem per les xifres i les notícies de que ja és una pandèmia global. Per tant, la sortida de junts o comunitària en aquesta crisi per la ciutadania i per les empreses europees és la millor notícia. I en aquest entorn és on ens hi sentim còmodes, perquè també ho veiem així des del moviment europeu, que també, com moltes altres entitats, hem hagut de canviar les dinàmiques operatives i en comptes de fer actes presencials ho fem a través de l'ajut dels sistemes digitals, com en aquest cas, en aquesta càpsula, diguem, d'opinió, però també farem webinars i al final si es poden fer presencials també, però amb la idea d'apostar per aquesta sortida de la crisi comunitària, junts, i explicar-ho a la ciutadania de Catalunya i seguir amb aquesta aposta que fem d'anar coordinats amb els diferents consells que hi ha en l'entorn del moviment europeu internacional. Per tant, i per acabar, ho veiem amb optimisme, amb cert optimisme. La crisi sanitària, econòmica i social és greu, és sense precedents, costarà sortir-se'n, però no vull ni pensar què hauria passat si la sortida fos a nivell de cada un dels estats per la seva pròpia dinàmica. Especialment els estats del sud patirien segur. Aquesta aposta comunitària d'anar junts amb aquest nou pas que és aquests 500.000 milions de deute comunitària que es pagaran de l'any 28 al 58 és un pas molt important que ajudarà a la integració europea i, per tant, veig un futur europeu i també bo per a la ciutadania amb optimisme.